la veus investigadors dels grups de neurociències clíniques i de fisiopatologia metabòlica de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida han descobert un nou conjunt de molècules en sang relacionat amb les lesions per falta d'irrigació cerebral i la seva afectació. Aquesta troballa permetria el desenvolupament de futurs indicadors de lesions relacionades amb la falta de sang al cervell, cosa que faria possible un senzill diagnòstic i pronòstic de l'anomenat atac isquèmic transitori o del dèficit d'irrigació cerebral de curta durada, que ara només es pot fer mitjançant la tècnica de difusió per ressonància magnètica. En aquest estudi s'han analitzat dos dels grups de pacients amb atac isquèmic transitori de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova. En aquest estudi, el resultat ha estat el descobriment d'11 molècules que poden permetre identificar els pacients amb afectació al teixit per falta d'irrigació. Entre aquestes molècules destaquen la creatinina, entre d'altres, les quals podrien esdevenir biomarcadors amb gran rellevància clínica i abaratir i agilitzar la detecció d'aquestes patologies. Això és tot, gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.